Bé, estem treballant per obtenir una majoria suficient per garantir estabilitat política a la ciutat durant 4 anys. A mi em sembla que el gran problema que ha tingut Badalona respecte a altres ciutats, com pugui ser Santa Coloma o pugui ser Hospitalet, per exemple, és que la falta d'estabilitat dins de l'Ajuntament, des del 2015 especialment, ha perjudicat l'avanç de la ciutat i per això es necessita un govern sòlid, un govern fort i amb les idees clares. I el meu objectiu és poder governar amb aquestes condicions sense cap tipus de limitació política per part d'altres partits. Hi ha una gran diferència entre la primera vegada 2011-2015 amb aquesta segona l'any 2020. El 2011 l'Ajuntament estava, des d'un punt de vista administratiu, més endreçat, però amb una greu crisi econòmica que limitava i condicionava qualsevol tipus d'acció. Estem parlant que l'Ajuntament estava patint les conseqüències de la crisi del 2007-2008, però era un ajuntament més o menys endreçat des d'un punt de vista administratiu. I el que em trobo anys després, en la meva segona etapa, és un ajuntament amb molts de diners, però des d'un punt de vista de gestió administrativa totalment col·lapsat. Això és motiu de la inestabilitat política que es viu a Badalona des de l'any 2015, on es reformulen una sèrie de governs, no per governar Badalona, sinó per evitar que jo pugui governar encara que guanyi les eleccions. I el millor exemple és que un mes i mig després d'entrar en aquest segon mandat, l'empresa que subministra les garrafes d'aigua a les diferents dependències de l'Ajuntament venia i se les emportava perquè feia un any i mig que no els estaven pagant, quan en el banc hi havia 150 milions d'euros que no s'havien utilitzat. Jo crec que és el millor exemple de l'Ajuntament que em trobo. La situació que viu l'Ajuntament en aquests moments, la manca d'estar a l'alçada a l'hora de prestar els serveis als veïns, tant des d'un punt de vista d'algú tan elemental com pugui ser la neteja o el manteniment dels carrers, fins a la tramitació pròpia dins de l'administració, dins del propi Ajuntament, és conseqüència de dos factors. Un primer factor és una falta clara de lideratge i de projecte polític per part dels responsables que ha hagut des de l'any 2000, especialment a partir del 2015, motivat per la inestabilitat també. I segon, és una estructura que ha quedat obsoleta, que no s'ha modernitzat i que ha adquirit una sèrie de vicis que també estan perjudicant o són motiu de perjudici molt important amb el que es refereix a l'hora de prestar serveis als veïns. Jo tinc molt clar que si els veïns el 2023 em fan confiança, el primer que es té que fer és prendre decisions dintre de l'estructura de l'Ajuntament per intentar que la maquinària funcioni per d'aquesta manera poder prestar els serveis als veïns de manera adequada, si no serà impossible. Perquè necessites primer temps. Estem parlant, tenim que situar-ho, no? Insisteixo, en el 2011-2015 aquest no era el problema, no hi havia un problema seriós d'una administració més o menys eficient en relació a altres municipis, no era problema, era un problema econòmic. En la segona legislatura, en aquest segon mandat, que ja ha estat un any i mig, jo vull recordar que jo entro en plena pandèmia, on el 90% dels treballadors estan fent teletreball, on el marge de maniobra és molt limitat i amb unes condicions polítiques molt difícils que em fan francament impossible tirar projectes endavant per culpa del bloqueig d'una part molt important de l'oposició. No? Però sobretot, jo crec que hi ha el factor temps condicionat per les limitacions pròpies de la pandèmia i una oposició que estava més perquè les coses no sortissin. Per això és importantíssim que Badalona, a partir del proper maig, tingui un govern fort, un govern estable, que permeti cometre aquelles reformes que són molt necessàries en l'Ajuntament i tirar endavant projectes que estan
aturats i que són bàsics, com pugui ser la renovació del contracte de neteja de la ciutat, que porta un any que ja està caducat, com pugui ser doncs, el manteniment propi dels carrers, com pugui ser... Jo crec que Badalona necessita un replantejament general i això només serà possible amb un govern estable, i un govern estable evidentment no passa per l'exemple que estem visquent en aquests moments i és format per 7 partits polítics diferents, on cada un té els seus interessos. Jo sé que es pot pensar que jo amago les sigles del PP, però al final estem parlant d'un fet que cau per si mateix, no un argument que cau per si mateix. A Badalona, a Catalunya, no hi ha ningú que no sàpiga quin és el meu partit polític, a on jo milito. No hi ha ningú. No hi ha ningú. Però els veïns també saben que quan jo he estat alcalde, a les 2 meves primeres etapes, especialment a la segona, he estat capaç d'esborrar les fronteres ideològiques i fer una acció de govern encaminada única i exclusivament per intentar millorar la nostra ciutat. O sigui, jo quan entro d'alcalde em trec el barret de militant del PP i em poso el barret, canvio el barret i me'l poso d'alcalde de Badalona. I jo el que pretenc, i crec que ho aconsegueixo, i els resultats doncs així ho indiquen, és que em converteixo en un alcalde dels que m'han votat, dels que són del meu partit, però també dels que no ho són. Jo crec que és un dels meus principals actius i em sento molt satisfet, però també és lògic que hi hagi gent que pensi no, és que amaga les sigles. No, no és que les amago, és que quan soc alcalde les sigles són secundàries, primer és Badalona. Em vota molt socialista, però em vota també un nombre important de votant independentista. Hi ha estudis realitzats que a les darreres municipals van haver, em sembla que van ser uns 8 o 10.000 veïns de Badalona que a la urna de les eleccions europees, que es votava de manera simultània europees i municipals, a la urna de les europees van votar Puigdemont i a les municipals van votar a la candidatura de Xavier García Albiol. No? Per tant, a mi em sembla que són dels principals actius i a diferència del que ha passat a les darreres eleccions, un factor que no m'he trobat fins ara és una gran receptivitat per part dels veïns del barri, del districte, del centre de Badalona, del districte, primer un districte on té un component altíssim a l'independentisme o al nacionalisme, no estem parlant del 60 o 70% de vot nacionalista o independentista. I m'estic trobant molta receptivitat per una part d'aquests veïns, no? I això doncs anima a dir, hosti, doncs estem fent bé les coses i estem molt il·lusionats en poder tirar endavant, perquè al final, si jo quan amb aquest darrer mandat, dins el paquet d'inversions que vaig deixar aprovat amb els diners i els projectes més o menys avançats, estava, per posar un exemple, la urbanització del carrer Iris. Ja sé que em vaig a un tema molt local. Urbanització del carrer Iris al districte de Casagemes de Badalona, un districte independentista o nacionalista, una zona, un barri independentista o nacionalista, és igual. Quan jo decideixo que es té que invertir 800.000 euros en urbanitzar el carrer Iris, un carrer on jo tinc molt pocs vots, això no ho faig perquè em votin o no em votin. Això ho faig perquè com a alcalde considero que aquest carrer necessita ser millorat, necessita nova il·luminació, necessita noves voreres. I aquest és un aspecte del que jo em sento molt orgullós i que tinc la percepció que en el propi districte primer, en el propi barri, el gran barri del centre, això s'està començant a visualitzar. I per tant, doncs, estic molt animat. Un projecte i un model de ciutat. A mi es pot estar d'acord o no, però jo tinc un projecte i una idea molt clara. Jo tinc una idea molt clara de cap a on té que anar Badalona. Jo vull una ciutat on els veïns es sentin orgullosos de viure a la seva ciutat, on els veïns de tots els barris es sentin igualment considerats, i vull situar Badalona en el lloc que li correspon des d'un punt de vista metropolità i des d'un punt de vista, sobretot, evidentment metropolità, però sobretot a nivell català. O sigui, hi ha ciutats com Santa Coloma
de Gramenet que en els darrers anys ens ha passat la mà per la cara. I a mi això em produeix molta tristesa. I això es produeix perquè Santa Coloma de Gramenet, amb una alcaldessa socialista, ha tingut un projecte, té un projecte de ciutat, del que es pot coincidir o no, però té un projecte de ciutat i té una estabilitat, i en el cas de Badalona, en els darrers anys, això no ha passat. A Badalona han hagut dos alcaldes que han tingut un model de ciutat en el seu cap. Un tan antagònic com jo, com pot ser les meves idees, Joan Blanc, que va ser capaç de desenvolupar en Badalona en uns moments molt importants, a la coincidència dels Jocs Olímpics, i tenia un model de ciutat, Antigalà, el port, etc. I l'altre alcalde ha estat jo. La gran diferència és que Joan Blanc va tindre 16 anys per poder desenvolupar un projecte, que crec que el va desenvolupar, i en el nostre cas doncs, hi ha unes circumstàncies polítiques provocades per l'oposició que no ho han permès. Per això penso que és tan important poder tindre 4 anys d'estabilitat per poder desenvolupar un model i a partir d'aquí doncs jo crec que Badalona serà la ciutat o té capacitat per ser la ciutat en la que ens podem sentir força orgullosos la majoria de badalonins. Aquesta és la gran diferència que jo tinc respecte als altres partits. Jo tinc un projecte de ciutat i el projecte dels altres partits és fer-me fora, evitar que jo no governi i fer-me fora del govern. Jo no crec que a Badalona li hagi passat en els darrers 30 anys res que sigui excepcionalment negatiu respecte a altres municipis. O sigui, Badalona fins no fa massa era el municipi referent del Barcelona Nord. Ja sé que és una ambició molt poc atrevida, no? Conformar-te a ser el municipi referent a Barcelona Nord. Però Badalona era el municipi referent des de fa uns anys, ja no ho és. Badalona és cert que en els darrers anys no ha tingut la capacitat de desenvolupar-se com sí que han fet municipis de l'àrea del Baix Llobregat, com pugui ser Cornellà, com pugui ser Hospitalet, com pugui ser inclús Esplugues. Això ve per motius històrics del Partit Socialista i dels poders, del repartiment dels poders dins del propi Partit Socialista, on el PSC a Catalunya tenia els seus màxims dirigents al Baix Llobregat i s'aportaven les inversions al Baix Llobregat castigant el Barcelonès Nord. Però davant d'aquestes circumstàncies, Badalona sempre havia liderat el que és el Barcelonès Nord. Això en els darrers 8 anys ha deixat de ser així. Ens ha passat la mà per la cara a Santa Coloma de Gramenet, no? I jo crec que nosaltres hem de ser ambiciosos, però ho hem de ser des d'un punt de vista realista i per tant hem de recuperar el lideratge. O sigui, nosaltres hem de ser un dels municipis líders a nivell català, però hem de començar per la pròpia comarca que lamentablement s'ha perdut en els darrers anys. Jo estic totalment convençut que si no fem una majoria suficient de 14 regidors es tornarà a repetir el pacte de tots els partits que hagin en l'Ajuntament. O sigui, això ja crec que és prou evident i tothom a Badalona ho té clar. Tothom a Badalona sap que hi ha 2 models en les properes eleccions. Hi ha un model que represento jo, i el projecte, les persones que m'acompanyen, i després hi ha un model que és la resta de partits per evitar que jo governi. A partir d'aquí, el dia després de les eleccions, ningú es pot portar sorpreses. O sigui, qui no em voti a mi sap que l'alternativa serà un govern de 7 partits, o de 6, o de 5, o de 14. Doncs, jo crec que és bo que estiguin totes les cartes sobre la taula i aquesta vegada ho estan. I jo crec que aquesta vegada els veïns de Badalona votaran molt en consciència pensant en Badalona i no pensant ni des d'un punt de vista en ideologies pròpies ni en altres circumstàncies. A veure, aquell moment va ser un eslògan que volia recollir diferents idees i evidentment no es va entendre i per tant, si ho tingués que repetir no ho repetiria. Es van malentendre. Però sí que és evident que la neteja dels carrers de Badalona, dels jardins, el manteniment de Badalona és per mi un dels principals problemes que té aquesta ciutat. Badalona té un gran problema i és la situació que està visquent en relació a l'incivisme, a la inseguretat.
el tema de la neteja, el manteniment i la projecció, el model de ciutat cap a on volem anar, que és el que volem ser. Volem seguir, doncs, com ha passat els darrers anys, limitant-se a mal obrir la porta de l'Ajuntament, o volem aspirar doncs, a recuperar un cert lideratge, que això significa millorar la qualitat de vida dels veïns. No? Sense cap tipus de dubte, per poder aspirar a obtenir, a situar Badalona en el mapa, primer tenim que resoldre els problemes més elementals, més bàsics. Jo crec que a partir del 2023 la prioritat ha d'estar treballant en dues línies. La que es refereix a afrontar els reptes de futur per situar Badalona a la porta de les possibilitats que té. I per tant, si això comparessin amb un esportista, és dir, tu tens moltes facultats per ser un gran esportista, per ser un esportista del primer nivell, o sigui, Badalona té grans facultats per ser una ciutat del primer nivell, però l'esportista no està entrenat. I per tant anem a començar a entrenar per aconseguir convertir-se en aquesta ciutat referent. Aquest és un projecte a mig i llarg plaç que hem de treballar des del primer dia, però necessàriament de forma paral·lela hem de ser capaços de donar resposta als problemes immediats que estan patint els veïns en aquests moments. A mi em sembla que l'actual alcalde faci aquestes acusacions és una broma. És una broma que posa en evidència doncs, les seves mancances de lideratge i les seves mancances per estar al front de la ciutat de Badalona. En el moment que jo entro d'alcalde, amb les condicions que ens trobem que un dels contractes que està vençut és el de la neteja, i nosaltres comencem el que són els plecs administratius per treure el concurs de la neteja. El sorprenent és que quan canvia el govern és el propi alcalde que ho fa públicament. Als 2 dies diu que heu de signar el nou contracte de la neteja. D'això fa 10 mesos, on està? Jo no crec que sigui una majoria, hi ha una part de la població que... En tots els barris, eh? Sí, hi ha una part de la població que li falta civisme, però l'obligació de l'administració és tindre uns serveis en condicions. En aquests moments els serveis de neteja de la ciutat no estan en les condicions òptimes. Els contenidors no estan en les condicions òptimes, no hi ha els suficients, el model de recollida de brossa amb la maquinària actual no està a les circumstàncies adequades. La prioritat dels serveis jo crec que es té que replantejar en aquest moment. Per què? Doncs perquè fa 12 anys segurament la recollida, per posar un exemple, la recollida de mobles no era tan important i no era un servei que estigués prioritzat, i és evident que en aquests moments la recollida de mobles té que tindre una nova dimensió, no? Aquest servei. Per tant, té que haver un replantejament general, però també és cert que tenim un problema d'una part que és majoritària de la població que li falta cultura cívica per entendre que no podem llançar unes coses a qualsevol lloc. No, una cosa són les xifres i l'altra la realitat. La realitat és que... Són xifres. Sí, per això dic, una cosa són les xifres i l'altra la realitat. I la realitat és que jo, que trepitjo tots els barris, des del barri del centre fins al barri més allunyat de Badalona, una de les principals inquietuds que tenen, o la principal inquietud que tenen els veïns és la preocupació per al clima d'incivisme, delinqüència, inseguretat, etc. I és evident que cal prendre decisions i cal tornar a recuperar models policials que ha utilitzat l'Ajuntament i que en el meu cas van funcionar i que tenien una valoració molt alta per part dels ciutadans. Aquest és un dels aspectes més que cal posar una incidència a partir del mes de maig. Totalment d'acord, qui té la competència és el govern de l'Estat i això necessita de manera urgent una reforma per evitar les situacions singulars que es produeixen al nostre país i que no passen en els del nostre entorn. A França, a Itàlia o a Alemanya és evident que l'ocupació per part de l'administració s'afronta d'una manera més efectiva i més contundent que no pas aquí. I aquest aspecte
i jo estic convençut que el proper govern, espero, d'Espanya, que sigui del FIFO, doncs, acometi aquesta reforma. Això no treu que els ajuntaments tenim alguna capacitat de maniobra, i el que jo he fet amb la presentació d'aquesta proposta, que és una proposta molt ben treballada des d'un punt de vista polític, però també, sobretot, des d'un punt de vista tècnic, és, mentre això no succeeixi, a l'Ajuntament de Badalona, donat que és un problema que ja està afectant a tots els barris de la ciutat, en major o menor mesura, però a tots els barris de la ciutat, doncs disposarà d'aquest servei per intentar anar donant resposta a aquesta situació que és preocupant, perquè a partir de l'any 2015 aquí es va obrir el ventall. O sigui, jo vaig passar el meu primer el 2015 amb el govern de la Dolors Sabater. Jo en el meu primer mandat, 2011-2015, vaig, d'acord amb les propietats, aconseguir desocupar uns 250 habitatges ocupats de manera conflictiva, i en el moment que entra el govern de la Dolors Sabater, el que fa és dir, es deixa d'actuar amb el tema de les ocupacions, amb aquelles vivendes o locals que havien posat planxes d'acer per evitar que tornessin a ser ocupats, els retiren i no es pren cap tipus de mesura. Jo crec que allò crea una dinàmica que converteix la nostra ciutat en una de les ciutats on aquest problema és més greu. Quan jo ja he entrat en l'any 2020, què és el que he intentat? Doncs, a la mesura de les dificultats del moment i de les circumstàncies, doncs, anar prenent mesures per fent algunes desocupacions que hem aconseguit i que jo crec doncs, que és la línia que hem de seguir en els propers anys, però sí armat a través d'una estructura de l'Ajuntament amb una seguretat jurídica i tècnica total. Doncs, si ell s'ho creu, això forma part de la seva realitat paral·lela. A mi el que digui l'actual alcalde de Badalona sobre aquests temes m'importa poc. A mi el que m'importa és la realitat i els problemes que viuen els veïns. I potser l'alcalde de Badalona es tindria que preguntar per què quan hi ha un problema d'ocupació els veïns em truquen a mi i no el truquen a mi. Jo no crec que sigui un tema que condicioni les possibles inversions a Badalona, ben al contrari. En el moment que jo governo a Badalona eren gairebé diaris les propostes que rebia de visites per part d'emprenedors que volien invertir en la ciutat. I per tant, jo crec que és tot el contrari, que en el moment en què nosaltres estem al front de l'alcaldia de Badalona, el que aconseguim és generar molta confiança perquè vinguin inversors de fora a la nostra ciutat, i això doncs, és una cosa que jo em sento molt orgullós. Jo que no faré mai, no ho he fet mai, és amagar el cap sota l'ala. El que jo no faré mai és dir que com que només hem pujat el 20% la delinqüència, que no és una mala bala. No, o sigui, hi ha problemes a Badalona i els problemes s'han d'afrontar. I s'afronten amb decisió i valentia i de cara, i que això pot generar una certa imatge que no ens agrada a tots, és cert, però per l'altra banda penso doncs, que la contraprestació en el fet de dir, home, Badalona té un alcalde, té una persona que pot ser alcalde, que dona la cara per als seus veïns, que té clar el que vol, jo crec que és molt més positiva, i prova d'això són les reaccions de la ciutadania, repeteixo, quan arriben, per exemple, les eleccions. No? Jo estic convençut que en el 2023 a Badalona els resultats se'n parlarà a tota Catalunya i a l'Estat, en positiu. No, jo estic convençut que aquesta propera campanya electoral serà de les menys decisives dels darrers anys. Per què? Perquè ja tothom ho té bastant clar. Jo crec que a aquestes alçades, al mes de setembre, tothom ja té bastant clar què és el que vol votar i el que no vol votar. I té clar doncs, que els dos models que hi ha a la ciutat, hi ha un model de ciutat
I després doncs, hi ha una amalgama de partits que el que pretenen és evitar que governi aquell que guanya les eleccions. I això jo crec que ho té clar tothom i estic totalment convençut que la campanya electoral aquesta serà de les menys decisives que hem viscut en els darrers anys. A veure, jo crec que a mi em van apartar de l'alcaldia a través d'una moció de censura amb l'excusa que pareixia que havia tingut uns poders fa 18 anys a una societat mercantil, cosa que era legal fa 18 anys i que avui ho seguiria sent, i la reacció al carrer per part dels veïns és la que és, no? I que si avui es celebréssim eleccions, doncs molt probablement els resultats posarien a tothom en el seu lloc. No? Per tant, aquest és un aspecte doncs, que no tinc preocupació, perquè jo no vaig fer res malament, que la gent ho ha tingut clar i tothom o una part de la població ha vist de manera molt clara que des de l'any 2015 s'intenta aprofitar qualsevol excusa per evitar que jo sigui alcalde. El 2015 es va utilitzar doncs, que jo feia política xenòfoba per treure'm de l'alcaldia i ara l'excusa ha estat aquesta. Per sort, doncs, tot sembla indicar que una part molt important de Badalona ja ha vist de què van les coses. És una cosa que no em preocupa. Segur que hi ha alguns que per mantenir doncs, el ritual seguiran dient-ho, no? Feixista, xenòfob, el que vulguin. A mi el que em preocupa és el que pensen la majoria de veïns de Badalona i el que val de debò. El que és legítim és el que el dia 28 de maig els veïns de Badalona diguin posant la seva papereta a l'urna. És l'únic que em preocupa. Perquè ells no entenen que Badalona, sent una ciutat d'esquerres, pugui tindre una persona que és militant del Partit Popular i que té el suport transversal de molta gent que està a les antípodes ideològicament. Això no els hi entra a la seva mentalitat. També Badalona té un problema, és que una part important de la seva classe política té molt poc nivell des d'un punt de vista polític i fins i tot professional. I tot plegat doncs, genera una sèrie de complexes que porten que Badalona en els darrers anys hagi viscut a la situació que hem patit tots plegats. Jo em quedo, i per aprofundir en aquesta idea, jo vull recordar dues declaracions en mitjans de comunicació públics, una del líder de Junts per Catalunya a Badalona i l'altra de Guanyem, que van declarar en diferents moments en aquest mandat que tenien que fer el que fos per evitar que García Albiol tingués majoria absoluta a les properes eleccions. Aquesta és la preocupació. La meva preocupació és que Badalona millori, no, és evitar que García Albiol tregui majoria absoluta. Potser tindríem que preguntar el per què hi ha molta gent que pensa que en les properes eleccions traurem majoria absoluta. No, són dues coses totalment diferents. És cert que en aquells moments, a principis dels anys 90, doncs, quan jo deia que volia ser alcalde i se m'enreien a la meva cara els meus rivals polítics, doncs deia, vale. També és cert... I eren cruels. Sí, eren cruels. I també és cert que des de l'any 91, aquesta és una dada molt important, sempre, en totes i cada una de les convocatòries electorals, cada cop hi tinc més suport per part dels veïns. I això és un fet singular, no? I a mi m'ha servit per dir-li, seguim endavant, perquè si no hagués estat així, doncs probablement hi ha un moment que els veïns deixen de donar-te suport, doncs en vez agafat i hagués anat cap a uns altres àmbits polítics o professionals, no? La meva obsessió per ser alcalde no ve condicionada per a que poguessin dir els meus rivals polítics al principi dels 90. Jo sempre vaig tindre clar que la meva il·lusió professional era ser alcalde de Badalona. I això, doncs, jo crec que ja comença a aparèixer quan jo tinc 12 anys. Quan jo tinc 12 anys, 12, 13 anys, 11, 12, 13 anys, jo escric una carta, que tinc,
a Revista Badalona, cartes al director, on li escric a l'alcalde d'aleshores, que era Màrius Díaz, i li faig una sèrie de reclamacions de millores al meu barri, perquè jo no podia jugar amb els meus amics de la pilota, i per tant jo li escric a Màrius Díaz, a la Revista Badalona, una carta al lector. I aquí ja comença una mica el meu esperit reivindicatiu respecte a voler millorar, en aquest cas, doncs, un nen que volia millorar el seu barri per poder jugar a futbol amb els amics. Jo sempre he volgut ser alcalde per transformar Badalona, per convertir Badalona en allò que jo vull, que a mi m'agrada, que jo crec que és el millor. I aquest ha estat el meu objectiu. Al final, si agafem una mica els fets que feia referència, és una mica l'Emili, no? Quan arriba a l'Emili, doncs sí, ha arribat a General, és cert. Però abans d'arribar a General, que ningú s'esperava que arribaria a General, doncs abans, a la nostra època, es feia l'Emili, i entraves de soldat i et putejaven, perdó l'expressió, tot el que podien i més. Bueno, és el que van intentar el que feien els meus rivals polítics. És evident que no els hi vaig fer cas, que vaig seguir amb la meva línia, i que els veïns em van anar descobrint i estic molt content d'estar en aquests moments, amb aquesta situació. I jo crec que la culminació d'aquell projecte que va començar en l'any 91 serà les properes eleccions municipals, on estic segur que els veïns posaran a tothom en el seu lloc i de manera molt especial amb aquells que han intentat destruir un sentiment que no un projecte polític, sinó un sentiment que és majoritari en aquests moments, un sentiment que és molt ampli en aquests moments a la ciutat de Badalona. I és que aquest somni que jo vaig tindre l'any 91, aquest model, aquest projecte, aquesta idea de Badalona que tinc, es pugui fer realitat, com a mínim intentar-la. Bé, encara que no és el moment de demanar el vot directament, però sí que als veïns de Badalona jo el que els vull dir és que la nostra ciutat no es mereix els moments que estem visquent, els moments que estem patint. Badalona té molta capacitat, Badalona té possibilitats de tirar endavant. I per això, doncs, quan arribi el dia 28, els veïns de Badalona tindreu dos models per escollir. El model que representa el meu projecte, i que l'he intentat explicar, i que és una visió clara de cap a on té que anar Badalona, quins són els problemes concrets que tenim al dia a dia, i després hi ha un altre projecte, que és el que representen els partits que en aquests moments estan governant Badalona, els 7 partits polítics, que són els que venen portant una inèrcia des de l'any 2015 i que també els veïns de Badalona esteu visquent i esteu veient quin és el seu projecte. A partir d'aquí, doncs, es tindrà que decidir amb un o amb un altre. Jo tinc molt clar el que necessita Badalona i estic convençut que moltes de les persones que ara m'estan veient també cada dia ho tenen molt clar.